Us ensenyo ara aquesta variant del titasta, molt útil pel treball també del cap del fèmur i per la preparació de Padmasana. Fixeu-vos, aquí han d'haver uns quants angles rectes. Primerament, si podem, la cama de terra estirada, el peu fa angle recte amb la cama fa angle recte amb la cuixa i el genoll no surt d'aquesta distància d'aquí del cap del fèmur. Ensenyo l'altra cama, esquerra. Evidentment, si no podem pujar tan amunt, ho fem més avall. Ho podem fer damunt d'una taula, que és una alçada potser ideal per molts. Posem i torno als angles rectes. El peu amb la cama va així, no així, així. L'angle recte de la cama amb la cuixa i aquest genoll que no surt de la distància del cap del fèmur. S'hauria de veure ben bé que això queda encaixat aquí i notareu la diferència sota la vostra natxa. Ho farem ara també amb l'estirament endavant. Tornem a buscar aquests angles rectes, no escatimem per buscar això perquè canvia completament l'acció a baix, a la pelvis. I ara us estireu endavant, sentint aquest treball d'aquí. Cama esquerra i endavant. No escatimem temps per buscar aquestes escaires en la postura. El peu amb la cama amb la cuixa amb el tronc i ens estirem endavant. I pugem. Ho repetim una altra vegada.